Just breathe. Another day. Just believe. Another day. Just breathe.
just believe. Just believe. L'informatiu diari 24 hores és l'eix vertebral de la programació de TVM. La informació de proximitat, ràpida, veraç i en directe és el que dona sentit a la vocació de servei públic de Televisió de Mataró. Programes setmanals com el debat tertuli a pantalla oberta i la fàbrica de cultura i activitat ciutadana, tots dos fets en directe, complementen l'oferta bàsica de la televisió. Però el ventall de programes de la casa és molt ampli. Les entrevistes en profunditat són la raó de ser de la tribuna. Els artistes i les exposicions de les sales de la comarca són el motiu del programa Espai d'Art. I les novetats editorials, el de notícia de llibres. Els esports ocupen un lloc destacat a la graella de TVM amb Carnet Esportiu. El cinema, amb l'històric Última Sessió, és un exponent de l'espai que la casa dedica a l'entreteniment. Per la seva banda, Tafaneries cobreix la quota d'humor i sàtira sobre l'actualitat. Televisió de Mataró ha estat sempre un mitjà plural. Bona prova n'és la col·laboració amb el Consell Parroquial de la ciutat, que ha arribat a l'edició 500 de Creure Avui. Una prova més de la voluntat de col·laboració de Televisió de Mataró és el programa La Finestra Escolar, que elaboren un grup d'alumnes i professors d'Elies Miquel Viada.
Els programes de l'entorn més immediat del mitjà els complementen altres produccions de caire generalista. És el cas de l'Infonit, l'Informatiu Metropolità i del programa de reportatges La Setmana. TVM és una televisió sensible a la cultura. És per això que compta amb espais dedicats a l'activitat castellera, al món del teatre, la cultura audiovisual, el debat literari, la música comercial i l'alternativa. Els esports també formen part del nodrit ventall de programes generalistes d'aquesta casa. Esports d'aventura, bàsquet, futbol de totes les categories, informació sobre les seleccions catalanes, el resum setmanal de l'activitat esportiva nacional i el motor tenen dia i hora a TVM. Dibuixos animats, viatges, naturisme, medi ambient, cinema i pel·lícules de primer nivell, documentals de tota mena, modelisme i prototips, entrevistes disteses amb destacats personatges, gastronomia, voluntariat, crítica televisiva i un programa sobre sexe tanquen la diversitat temàtica de Televisió de Mataró. En total, sumen més de mig centenar de productes audiovisuals de qualitat que permeten omplir fins a 12 hores diàries d'informació, cultura, debat, esports i divulgació. En el camp tecnològic cal destacar la TDT, la televisió digital terrestre, que s'implantarà d'aquí a uns anys. No cal dir que Televisió de Mataró estarà en el seu moment a la bocana de sortida, ben posicionada, i sabrà aprofitar les potencialitats que la tecnologia pot aportar. Durant aquest procés entrarà en funcionament el quart repetidor de Televisió de Mataró, que permetrà cobrir el Maresme Sud, fet que ampliarà l'àrea de cobertura fins als 300.000 habitants. Televisió de Mataró també forma part del projecte Xarxa Neutra de l'Audiovisual, que impulsa la Universitat Politècnica de Catalunya. Aquesta iniciativa ha de fer possible que els mitjans locals es puguin veure per internet de segona generació. En el marc jurídic, Televisió de Mataró s'aboca un canvi estatutari mitjançant una fundació que blindi la filosofia, oberta, plural i democràtica, de servei a la comunitat, en un futur amb independència de les persones que participin a la seva gestió diària. Des del punt de vista econòmic, Televisió de Mataró planteja la signatura d'un conveni amb l'Ajuntament de Mataró que, alhora que preservi la seva independència, asseguri la seva viabilitat econòmica i garanteixi la tasca de servei públic que durant 20 anys ha complert amb la difusió de la informació de proximitat inherent a una televisió local. En el vessant corporatiu, Televisió de Mataró ha estat des dels seus inicis impulsora de la Federació de Televisions Locals de Catalunya i de la Xarxa de Televisions Locals, juntament amb la Diputació de Barcelona. També ha estat una de les primeres a associar-se amb Comita Audiovisuals, una entitat que aixopluga una dotzena de televisions locals i que garanteix una cobertura nacional uniforme de televisió local, de qualitat i esperit comunitari i una oferta d'hores de programació en cadena.